Dames i cavallers, benvingudes i benvinguts al Club Bilderberg. Comença el Bilderberg Club. Oh, oh, oh! Club Cavallet. Bona nit i benvinguts a la reunió extraordinària del Club Bilderberg. Soc la general Matilde Schellen Mapplethor, comandant en cap de l'exèrcit secret del nou ordre mundial. Instal·lades estratègicament a la glàndula de Bartolín. Glàndula de Bartolín, mare meva! Una inosalva de coses que tenim a la figa. Anda aquesta qüestió. Aquesta qüestió. Com que em li diu sin gràcia. Ja poden votar! Endavant, votin, votin, votin! Tanquem el Bilderberg Club Cabaret.